Señor, señora, a pesar de las indicaciones trasladadas, no se ha podido efectuar hasta la fecha el correspondiente cargo de los recibos de alquiler. Lamentamos tener que comunicarle que debemos trasladar su expediente a nuestros servicios jurídicos. La manca de participació en la negociació o l'absència de cerca d'una solució consensuada podria tenir conseqüències en matèria de costes processals con el objeto de inicio de procedimiento judicial de desahucio. Atentamente. Atenció, un centenar de persones acabem d'entrar al Palau Macaya, de la Fundació La Caixa. Estem ocupant el Palau Macaya perquè la Caixa s'assegui a negociar. Si hem arribat fins aquí és perquè ja estem fartes. Estem aquí per assenyalar la Caixa i Fundació La Caixa. Volem parlar amb elles, volem seure-les a negociar. Avui no és un dia qualsevol, avui es compleixen 100 dies de la vaga de lloguer contra la Caixa. Nosaltres estem en vaga perquè estem farts de que ens trepitgin i a sobre els hagin de pagar cada mes. Som 70 famílies que ja fa 4 mesos que estem dipositant els nostres lloguers en un compte comú. Hem retingut ja 120.000 euros. Uns diners que la Caixa no veurà fins que tregui totes les demandes d'expulsió, prorrogui els contractes, traspassi els pisos a la Generalitat. I ara volen fotre'ns al carrer a tots els veïns i privatitzar aquests pisos. Són pisos de protecció oficial que s'han construït amb fons públics. Volem habitatge públic i protegit per sempre. Els pisos de protecció oficial són per a la classe treballadora, no per especular. Aquesta vaga és una lluita de tothom. Una lluita per l'habitatge públic, que és de tots nosaltres i de les generacions que vindran. El preu em va pujar. Units i guiats pel nostre sindicat, guanyarem.